Bé, nosaltres hem considerat adient des del nostre grup polític municipal presentar una proposta que d'alguna manera incidirà en el trànsit i la seguretat ciutadana, davant d'observar, com suposem que s'ha observat per la gran majoria de la ciutadania, algunes dificultats que el trànsit a la ciutat generen als vianants. Per això, i donat que la nova llei de règim local ens permet la possibilitat de tractar temes i de portar-los i incorporar-los a l'ordre del dia dels plenaris, hem presentat esta proposta que, malgrat que parla de regulació, de millora en la seguretat i de més, va adreçada directament a millorar la seguretat dels vianants a la nostra ciutat. A la nostra proposta acompanyem una sèrie de fotografies que no són més que exemples puntuals de determinats passos de vianants on la col·locació dels vehicles d'aparcament o l'excessiva utilització de la doble fila dificulta la seguretat dels vianants. Tots som conscients de que s'han produït a la nostra ciutat accidents amb resultat inclús de mort en passos de vianants. Per això consideraven que era necessària presentar aquesta proposta per a que s'estudiara la manera de regular, canviar la regulació i millorar la seguretat en els passos de vianants. També a la nostra ciutat s'han produït una sèrie de circumstàncies canviants, com són la creació del centre comercial Plaza Mayor, que fa que molts joves de la nostra ciutat acudisquen a peu a l'anomenat centre, perquè és l'únic lloc on hi ha cinema de la nostra ciutat, i considerem que la manera d'accedir al centre per a vianants és perillosa. Per això una altra de les propostes va adreçada a que es milloren i que es creen passos de vianants que unisquen la ciutat amb el centre comercial, sobretot per als més joves que acudixen al centre caminant. Nosaltres el que volem en definitiva amb aquesta proposta és que se regule i se millore la seguretat dels vianants. Tot això tenint en compte que el propi capítol 6 d'inversions té unes partides lo suficientment quantioses i lo suficientment vagues que permeten incorporar la nostra proposta a la realitat econòmica de l'Ajuntament i, per tant, encàrrec a aquestes partides que exactament porten per títol senyalització horitzontal i senyalització vertical, volem que es faça una millora en la seguretat dels vianants. Per això nosaltres proposem al ple que s'acorden les actuacions necessàries i l'adopció de mesures de caràcter prioritari en la millora de seguretat als passos per a vianants del nucli urbà de la nostra ciutat, en la qual es donen els condicionants expressats en la part expositiva d'aquest document, tot i entenent que l'accés dels vianants a la calçada ha de ser perfectament visible per als usuaris que circulen amb vehicles, i les fotografies que adjuntem a la proposta són evidentment són lo suficientment clares com per entendre de quins passos de vianants estem parlant. Nosaltres volem també que s'acorde la instal·lació en caràcter prioritari de senyalització vertical lluminosa de perill amb un sistema d'autoactivació per advertir amb suficient anticipació als conductors de l'arribada de vianants a la calçada o de la presència de passos de vianants. També volem la planificació, la dotació econòmica i un calendari d'execució d'un itinerari per a vianants, com he dit abans en l'exposició de motius, que unisca la ciutat amb el centre comercial per a que aquests passos de vianants siguin de manera determinada i que l'esmentat trajecte transcórrega junt a la via de servei amb una il·luminació adequada i amb condicions de seguretat vial. Nosaltres proposem també que el finançament, igual que hem dit abans, que el finançament de la senyalització vertical es faci en càrrec a la partida d'inversions dotada a l'efecte, sol·licitem que la infraestructura de l'itinerari per a vianants es faci de conformitat a com determina la llei a través de l'establiment de la corresponent contribució especial i que es financi a través de l'Ajuntament i del major beneficiari de l'arribada de vianants, que és el centre comercial Plaza Mayor. Per tot això proposem que el plenari acorde totes aquestes mesures que considerem necessàries i imprescindibles.